He viscut aquesta pandèmia, sobretot als inicis, han sigut molt durs. Gestionar tot això emocionalment és molt complicat. Fent torns de 12 hores, dia sí, dia també, treballant els caps de setmana, treballant Setmana Santa, vull dir, sense tenir pràcticament dies de descans. Que havíem d'anar vestides amb unes EPIs amb un mono que ens provocaven una deshidratació perquè no paraven de suar, amb dues mascaretes que havien de protegir a davall perquè les havíem de tornar a reutilitzar, i això havíem de respirar el nostre propi diòxid de carboni, havíem de controlar la nostra respiració perquè portàvem unes ulleres que se'ns clavaven a la pell perquè s'entelaven i no veiem res, i havia de portar 14 pacients. Hi havia molta por, les EPIs eren insuficients, arribaven en comptagotes, tot i que l'hospital donaven els equips, eren insuficients. Els tests no n'hi havia, si no tenia simptomatologia. Hem anat veient situacions molt dures en quant a pacients joves que ho passaven realment molt malament, alguns en sortien, altres no. També hem tingut que viure la situació d'un company nostre de feina que va agafar el coronavirus i degut a això va estar ingressat a la UCI durant setmanes i al final va acabar morint, i són coses que realment mai ens haguéssim imaginat de tenir-les que viure. L'amor ha sigut el que més difícil ha sigut de pair, l'amor dels pacients en soledat, sense suport emocional de la família, sense una mà, sense poder-se acomiadar. Ens preocupa molt el fet que la gent no s'ho estigui prenent prou en sèrio, el tema de seguir amb els horaris, amb les normes que una miqueta hi ha establertes, perquè realment jo crec que no som conscients, si no ens toca de prop i si no ho hem viscut i ho hem vist a l'hospital, com evoluciona una miqueta tot plegat. Volia agrair a tothom el seu recolzament, aplaudiments, material, etc. No volem que això caigui en no res. No som herois, treballem en primera línia, però som professionals. Que ara els aplaudiments que ens han ajudat moltíssim, ens han donat força davant d'aquest tipus de pacient mortal, perquè era mortal per nosaltres també. Podíem estar contagiades o portar el virus a casa, doncs si som capaços de fer tot això i d'acompanyar el pacient tant quan és l'hora final, li agafem la mà quan ha de morir o l'aplaudim quan aconsegueix superar la teràpia i sortir cap a la planta, si som capaços de tot això i som tan importants i són les professionals, torno a repetir, realment imprescindibles, substituïm els aplaudiments per un reconeixement. Pues que tothom faci i aporti la seva part, d'acord? No podem ser només nosaltres els que ho fem tot, i necessitem l'ajuda de tota aquesta gent que realment la societat és la que ens ha d'aconseguir treure de tot això. No podem caure enrere, si us plau. Gràcies a tothom i volem que propera setmana passéssim a la fase 1.